Hola, sóc la Neus Rossell i sóc... terrorista tampoc, espera, soldada, ara. És que m'ho han canviat i al final ja no saps ni qui ets ni res, tu. Segurament tornaré a ser terrorista, perquè és més fàcil de posar-me a la presó, perquè jo sé que els hi passa a aquesta gent, però els encanta posar la penya a la garjola, tu. Com són. Bueno, la qüestió és que sóc soldada i estic a dins d'un equip, que és de la Guàrdia Civil, l'Ejército i tota aquesta gent que admiro tant. Jo no sabia ni que jugava, però algú m'hi devia apuntar, no sé, per fer la broma, molt bé aquesta broma. I res, jo dic que jo no sabia que morien al seu equip. Vull dir, ho he sabut ara, però jo l'1 d'octubre, quan me'ls vaig trobar, entre porra i porra, no els hi vaig saber veure aquestes ganes de fer equip, d'estima. Més aviat al contrari, m'atreviria a dir, no sé. És una cosa que haig de millorar, perquè... Bueno, i res, que com a equip que som, doncs tenim un lema, que és que juntos lo petamos, o podemos, o juntos... no sé, la veritat és que no ho sé, però és que és juntes sempre, Espanya una i tot molt enganxat, així que a l'estiu doncs, ens farem un fart de suar. Després, doncs, també tenim himne, la lletra maca, la trobareu per internet, fa tiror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 à, ja veureu que en el ra, pell de gallina, perquè hi ha molt de sentiment en aquesta lletra. I res, que també tenim equipació, que és un uniforme que me l'han enviat, però el ser de camuflatge no hi ha manera de trobar-lo, tu. No sé, però bueno, quan el trobi me'l poso i quan s'acabi el confinament quedo amb aquesta persona que ha fet aquesta broma i podem una estona, vale? Merci.